repassant aquí unes notes perquè les necessito per la recepta que faig avui. I és que faig el pa de Sant Jordi. Necessito 100 grams de sobrassada, que ens serà necessària perquè el pa de Sant Jordi té la peculiaritat aquesta, que té el color vermell, el groc i aquell més marronós. Llavors és interessant que se'ns desfaci bé. Què passa? Que nosaltres, 99, nosaltres no tenim aquelles amassadores que tenen els forns i llavors doncs, he hagut de donar un parell de voltes al cap per pensar com fer-ho. I la manera és, una vegada tenim els 100 grams, els posaré aquí en el got americà. Poso l'aigua, aquest llevat fresc, que són 20 grams, ja està posat. Veureu que hi ha molt llevat. És un pa que és entre un pa i un brioix. Ens interessa que sigui molt molsut. I ara, una vegada ja tenim això ben uniforme, anem a començar amb les farines. I afegirem 125 grams de farina forta i de farina fluixa. 50 i 50. Estem fent servir una farina feta o molta amb molí de pedra. Són ecològiques, són farines fabuloses. I ara 5 grams de sal, remeno, i anem a posar tota aquesta massa. Ara, això, com que ho tenim dissolt, és molt més fàcil. De l'altra manera, si vas posant i la vas treballant, costa i no ens acaba anant bé. Començo a remenar i anirem pastant. Farem una primera pastada i després li donarem un repòs. Llavors, és probable que quan feu aquesta massa, noteu que sembla que hagueu posat poca aigua, per entendre'ns. El que passa és que el greix que té la sobrassada l'anirà humitejant. Llavors, perquè agafi temperatura, el més ideal és això, començar a pastar amb les mans, el moment més divertit. Així. Una vegada ja més o menys se'ns ha enganxat tot, el que faig és amassar-la fora. Ja tenim aquí fora el pastor. I ara el gluten no ens actua. O sigui, ho tenim ben barrejat, però el gluten no ens actua, encara no està unit. I quan es trenca, veieu, és com així. És supertrencadís. I necessitem que s'uneixi. Podríem estar amassant una bona estona i d'aquesta manera doncs, ajudaríem a que s'unís el gluten. Però l'altra manera és simplement deixar-lo en repòs uns 15 minuts mentre fem una altra cosa. I així tindrem això. La feina feta, és a dir, que el temps treballarà i amassarà per nosaltres. I ara necessitarem més aigua. Una altra vegada farem amb aigua tèbia, que és més fàcil, ens va molt més ràpid. I aquesta vegada, en comptes de 140, farem 150. El no tenir tan greix, el no ser tan greixós com la sobrassada, doncs necessitem aquesta mica més de líquid. Estava repassant tot això perquè aquest pa se'l va inventar l'Eduard Crespo, un forner de Barcelona, que és molt creatiu. I ara anem a fer el de formatge. Fora, que no ens bulli, tampoc, perquè si no se'ns escaldaria massa. Necessitem els 125 grams de farina de força i 125 de farina fluixa, exactament el mateix que abans. 5. Quina bona olor, aquestes farines. I llavors el que ens interessa, com això que va fer l'Eduard Crespo era pels colors, ens interessa que hi hagi molt color. Aquesta massa de formatge, si ho féssim amb la recepta originària que diu ell, que és amb un formatge gruyère, sí que queda lleugerament groc, però jo vaig a ser més. Hi posarem cúrcuma. Si qualsevol cosa que tenyeixi, doncs podria ser, és a dir, amb un safrà, que el torreu, el tireu i després es barreja, ja ens tenyiria, ens costaria més caret, o fins i tot un curri. Una coseta així ja ens va bé. Remenem bé això, però és important que el groc sigui groc. És important que el vermell sigui vermell. I això no ho veig prou groc, o sigui que n'afegiré una mica més. O sigui que en total serà una cullerada sopera.
Posarem una punta de sal. I anirem a pesar el formatge. Jo, en comptes de fer servir aquest gruyer, que seria més groc, he escollit un formatge català, un formatge sec curat. I aquí ho tenim. I el ratllem. L'hem de ratllar amb un ratllador que sigui ben prim, perquè es barregi bé. Doncs ha de quedar ben prim, així. Veieu? Ens ha de quedar així, ben esponjós. Ben primet, perquè llavors es barrejarà bé la massa. Si ens queda en trossos o trencat o massa gruixut, ens costarà molt. I ara hi afegirem l'aigua, aquest 150. I començarem igual, una mica amb la cullera primer, després a fer pastetes. Ui! Si veu l'Eduard Crespo, s'enfadarà. El llevat l'hauria d'haver posat abans. I anem fent aquest pastor de formatge, que serà el pastor groc. Vinga, som-hi. I pastem. Farem exactament el mateix. Pastarem una mica i ja notareu que és trencadís. Aquest trencadís que té així. Després costa més i ens queda molt més elàstica. I això és a partir de que comença a actuar el gluten. Deixarem que el temps treballi per nosaltres una altra vegada i la deixarem de repòs 15 minuts. I ara aquest temps que li hem donat de repòs, aquests 15 minuts, doncs han fet que aquesta massa ja sigui molt més elàstica. I s'enganxa, però ja no tant, que abans es queda massa enganxada, veieu? Surt la mà neta. Ja ho tenim. I ara el que faré és filmar-la. Tercera i última massa. Anem a fer la de nous, que seria la que cobreix. És com la que faria l'escut. Aquí ho farem una mica diferent, però no massa. 150 grams d'aigua. Poso a escalfar, que ens quedi tèbia, perquè llavors costa molt menys. Això ja s'escalfa, ho trec fora i que simplement la tinguem tèbia. I aquí farem farina de força i farina d'espelta. Tot això també del molí de pedra que ens ha preparat en Santi, aquí a Gallecs. I aquí l'espelta. L'espelta és pel sabor, bàsicament, que l'hem agafat. No té tant gluten. Posarem els 5 grams de sal, són els 4 dits. Agafaré 100 grams de nous i les trenquem. No ens han de quedar aixafades, però tampoc així que siguin meitats. Dos grapats dels meus són 100 grams. I ja està, que ens quedi més o menys així, trencat. Tirem cap dins. I ara aquí, mantega pomada. Agafarem una cullerada. Serien més o menys uns 50 grams. I afegim aquest greix extra, però com que té més coses a unir, i això fa com si fos encara una mica més brioix. I l'aigua. I aquesta, com que la mantega és així, no anirem remenant, sinó que ja directament anem a fer pastetes. Que es vagi unint tot bé. I així ajudo a desfer la mantega. I ara així, mira. Agafem el llevat, trenco, i el mateix, que se'ns dissolgui bé. I ara aquesta massa, doncs, com veieu, que no actua el gluten, se'ns queda superenganxada. Anem amassant una mica i després ja veureu que no s'enganxa. Pastor de nous fora i amassem. I això ho deixarem aquests 15 minuts que actuï perquè no se'ns quedi tan enganxifosa. Traiem el pastor. Ja anem veient ja com s'infla, com va actuant. Acabem d'amassar, això és ràpid. Ja és molt més elàstic. Punyim i filmo. Això ja ha passat aquell quart d'hora.
està superelàstica ja, que està reaccionat molt i molt bé. Així, ben funyit, aquí. I ara totes tres les duré a la nevera durant 24 hores. Vinga, anem a treballar les masses. Una mica de farina, comencem. És important l'ordre. Començarem amb la groga. S'ha quedat ben groga, eh? I començarem a estirar. I això és una mica... Bé, allò que sí que hem de tenir en compte. Estiro. I això una vegada ho tinc així ben quadrat. Ho trec i ho passo en el paper sulfurat. Aquest a fora. I anem a estirar aquesta d'aquí. Aquest que ja el tinc. Passo aquí. I amb cura el poso a sobre. I reservo. Anem a agafar, molt important, un ou. I separarem rovell de clara. I només pintarem amb la clara, perquè la farem servir com si fos pega. Bato. Una vegada tenim la clara batuda, estiro aquí. Això és una mica complicat perquè no tinc molta fusta. Si vosaltres sou d'aquells que teniu aquelles fustes llargues a casa, no caldrà, perquè teniu una massa estirada en un lloc, una altra en un altre. I aquí pintem tot menys un tros. Com dic, això farà de pega, farà que se'ns enganxi millor. I ara imaginem que això ho dividim per 5, que serien les 5 barres daurades de la senyera. Posem aquesta a sobre. Que ens quedi aquí ben arran. I ara aquesta la tallo i la reservo. I ara aquesta d'aquí les hem de dividir en 4. Tallo, pinto. Tallo aquí. I poso a sobre. Pinto. Tot això ho posem d'aquesta manera, així, perquè se'ns enganxarà molt millor. Si no, pot ser que quan llevi el pa, o sigui l'última a l'habitació, és a dir, el del forn o el repòs que li donem ara, ens quedi tort i després no ens quedarien les quatre barres que volem. Tallo. I ara l'última, que és la que hem deixat sobrar, que seria la banda groga. Tenim les quatre barres i al voltant, aquí. Això d'aquí ho reservo. I anem a fer l'últim pastó, que és el de nous. Tot això el que ha de fer és embolicar-ho. Una vegada el tenim aquí, estirem aquest i el posarem just per l'altra banda. Veieu? Embolico. Un per aquí. Suco, pinto.
aplico, pinto, i hem d'estirar aquí al costat i fer com un farcellet. Una vegada ho tinc així, el poso just en el paper sulfurat, aquesta banda, i que reposi més o menys també uns 15 minuts. I ara, just el rovell aquell que ens ha sobrat, l'acabo d'aixafar i pinto. A mi el que em fa il·lusió és el fet d'anar tallant i te'l vas trobant a dins ja, com de sorpresa. Que digues, això què és, un plum cake? Què és això, saps? Un braç de gitano? No ho saps. I després així trobes la senyera a dins. I al forn, això sí, la temperatura al màxim, 220 graus, i ho tindrem entre 20 i 25 minuts. Ja ho tinc fora, és fred. He estat guardant, veieu? Si ho haguéssim fet de l'altra manera, no se m'hagués acabat obrint així, però no m'ho negareu, que és bonic. Anem a tallar, perquè ara és... Aviam si ens ha sortit bé o no. És tallant per aquí. Tallaré just pel mig. Ara, que això ens ha quedat ben torradet, ben marró. Oita, doncs sí, Ha funcionat. És una mica així, com si fos la bandera de Tarragona, una mica, però, escolta'm, ja serveix. El que sí faré és una llesqueta i tastar-lo. A veure què tal. Brutal.